Bona tarda a tothom. En nom d'Edicions del Periscopi, donar-vos la benvinguda a l'acte d'avui. Agrair especialment als tres ponents que ens acompanyen, el Vicent Partal, en Germà Bel i l'Antonio Baños, en un acte que des de l'editorial ens fa molta il·lusió. Feia temps que teníem ganes de fer alguna cosa al voltant d'aquest llibre que vam publicar, de la Gran Teranyina i els secrets del poder a Catalunya. Les circumstàncies del llibre feien que fos una mica complicat poder-ho vestir. Finalment vam pensar que un acte amb aquestes característiques podia tenir sentit i quan l'autor, que encara coneix molt poca gent, els ho va proposar, doncs vam tenir l'alegria que ens van dir que sí i crec que l'assistència que tenim avui aquí corrobora doncs que era un acte que tenia molt de sentit i que crec que avui ens ho passarem molt i molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bona nit a tots. Bona nit, senyor Roger Vinton. No el conec, però deu estar per algun costat. Encantat de saludar-lo. Nosaltres hem estat parlant de fer una cosa molt curta a cadascú i després entrar a la guerra, que és el que en tot cas ens interessa i ens diverteix. I a mi m'agradaria aprofitar aquesta curtesa que em correspon a mi per dues coses. Una de tipus periodístic i una de tipus de país. Periodísticament, a mi m'agradaria dir que aquest llibre del Roger Vinton és una prova més de que estem millor ara que no estàvem pas abans. N'hi ha, vostès ho saben, un gran debat sobre si això de les xarxes socials és dolent. Avui Facebook per fi ha reconegut que és corrosiva, està bé, a veure si la gent se n'adona, ja ells mateixos ho reconeixen, però encara que passen coses com les de Facebook i la corrosió, jo crec que està fora de tot dubte que aquest element de que tothom pot publicar, que al final és el que les xarxes socials i internet venen a representar, ens ha beneficiat una barbaritat a tots. N'hi ha col·legues meus que consideren que això és intrusisme i que fa mal a la professió. Jo crec que és tot el contrari i em sembla que un llibre com aquest ho demostra. Aquest és un llibre que perfectament podia ser un llibre periodístic, que perfectament el podia haver fet un periodista. No sé si el senyor Vinton és periodista, jo seguís fent preguntes a veure si es pica i ens ho explica. Sí, no? Però és evident que quan llitges aquest llibre te n'adones que això és un treball molt consistent, molt coherent, molt ben fet, amb unes eines molt ben fetes, que a més explica coses que més o menys tots intuïm, que més o menys en bona part sabem, però que algú tenia que fer la faena de posar-les un capítol darrere de capítol, ben explicades, mapejar bé aquesta cosa que és aquesta gran teranyina, la paraula que ja ha definit i que ha fet fortuna. Per tant, des del punt de vista periodístic, jo aplaudisc i m'encanta que n'hi hagi gent no periodista que faça de periodista i que ho faça millor, o com a mínim també, com molts periodistes d'aquest país i especialment tocant temes com aquests que en alguns mitjans sobretot són bastant tabús. I segona, sobre el país, o sobre el sentiment que a mi em provoca llegir el llibre i veure després el que passa, perquè jo vaig llegir el llibre diguem enmig de tot el lío de l'octubre republicà, el setembre republicà i el novembre no se sap què. I a mi em va fer pensar molt, em va impressionar molt entendre que la trama no és que siga espessa, que ho és, sinó que està molt ben organitzada. És a dir, aquesta teranyina que hi dibuixa no és una teranyina com algunes vegades s'havien pensat, de dinars i sopars, de que al final tots es coneixen, tots són més o menys del mateix barri, tots han anat a les mateixes escoles o tots han militat a les mateixes màfies o tots han fet les mateixes coses, sinó que realment actua de manera organitzada i coherent. No es desvien, saben molt bé el que han de fer en el moment que ho han de fer i són gairebé tan organitzats com un partit polític. L'únic que el que no fan mai és deixar que els voten. Això no tocaria, o tenen una branca en tot cas que es dedica al tema de les votacions, però el poder real, el moll de l'os no. I a partir de tot el que va passar en l'octubre vaig pensar que
com tantes coses en este país, la proclamació de la República, el 155, tot el que va venir després, ha despullat, ens ha despullat a tots, ens ha deixat a tots despullats davant de la realitat, i en el seu cas ha afegit un element que n'hi ha en algun moment que ell ho insinua, però que ara s'ha vist amb una claretat molt rotunda, que és que bona part d'aquest poder que ell dibuixa no només ha viscut a costa nostra i gràcies a les bondats del sistema extractiu, sinó que s'ha convertit en element de repressió del país, directament. És a dir, el que ha fet CaixaBank, es diu, o Bancaixa, jo sempre me li Bancaixa, CaixaBank. El que ha fet CaixaBank, el que ha fet BBA, tal, és convertir-se en agent de la repressió contra el nostre país. I això, l'haver-los obligat a despullar-se, perquè la situació s'ha tensat tant que no han tingut més remei que fer descaradament el que abans volien fer dissimuladament, jo crec que això dona peu a una reflexió, que és que evidentment si ells s'han convertit en aquest element de repressió, el país té dret ara a plantejar-se què fa amb ells, no? I en aquest sentit jo crec, i amb això acaba aquesta introducció curta, que bona part de la feina que haurem de fer els pròxims mesos és buidar-los de poder a ells. Si ells han exercit el seu poder contra nosaltres, doncs ara és l'hora que nosaltres exercim el nostre poder cara a ells. Ara fa un moment amb l'Antonio parlàvem dels 2 milions, dels 2 milions que després de l'1 d'octubre s'ha obert un fossar entre aquests 2 milions i Espanya. Els 2 milions tenen una feina d'autodeterminació personal que consisteix en abandonar a tota aquesta gent i en deixar-los sense negoci, en dificultar-los la vida tant com siga possible, en construir alternatives d'energia, de lo que siga, en saltar-se les barreres de les autopistes, en buscar com caram fugint dels seus bancs, en fer tota aquesta feina que no ha de ser tipus exèrcit de Pancho Villa, no hauríem de fer cada escola nostra, perquè això no és coherent ni és massa útil, però sí que crec que hauria les organitzacions que lluiten per fer un país diferent, doncs una de les tasques que s'haurien posat en les mans és fer llista de totes les empreses de les quals hem de marxar, hem de deixar de pagar la llum a aquest, deixar de pagar allò a aquell, deixar de pagar això a l'altre, i aquí ens hem d'apuntar, i a l'hora de fer aquesta feina doncs, una guia imprescindible doncs, ja està escrita, és aquest llibre. Senyor Baños. Toca? Hola. Jo he entès que em convidessin en aquest acte com una mena de paròdia del senyor Vinton, perquè jo no he conegut mai cap ric i com soc pobre, diguéssim, suposo que ha pensat que faria gràcia portar un pobre a parlar un llibre de tots els rics de Catalunya, com a exotisme, diguéssim, no? De fet, m'ha fet gràcia que un dels primers capítols parla del meu barri i diu: si entrem a Barcelona per l'Avinguda Meridiana, quan arribem al punt que es deixa enrere el barri de Sant Andreu, no es deixa enrere, es deixa baix, però és igual, i s'entra la Sagrera, no, encara no és la Sagrera, que també, ojo, tinguem cuidado, doncs parla d'un edifici que és l'edifici de l'Hipercor, que tothom coneixeu i que està davant de casa meva, no? I dic, hòstia, almenys parla del meu barri, no? I expliquen qui mana tot allò, cosa que no ho sabia i mira que he viscut tota la vida allà, no? El que passa que abans sí, era la Hispano-Suïssa, que és on, o la Pegaso després, que és on va treballar tota la vida el meu avi, i ara és una immobiliària que es veu que és un d'aquests de la Tranyina, no? La família no teníem gaire tractes amb els rics, potser la meva àvia, la dona del meu avi, que treballava en la fàbrica de catifes del comte de Sert, l'única manera que sabíem de tocar la noblesa era que treballava pel comte de Sert. La fàbrica tenia el mal nom de Can Rossegadones, perquè en fi, les explotaven, pagaven a preu fet i només anaven dones. Aquesta va ser diguéssim, la meva primera contacte amb la Tranyina. L'altre és molt més recent, el vaig coincidir a l'ascensor amb el comte de Godó i el fill, el pare no. I jo portava els cascos, anava a això del Basté i veig que un senyor guapíssim, però guapo, i elegant i tal, em parla. I pensava que com hi ha el consolat britànic allà, que era un guiri que l'havien robat. No, a ell no l'han robat, això segur, és evident.
i em va dir, no, soy... No m'ha dit conde, no? Va dir, soy Ramon Godoy, hòstia. Clar, què li dius en un ascensor? Excel·lència, il·lustríssim, no saps. No saps, no? Perquè... I què tal, com lo ves, Antonio? Dic, jo, si m'ho ha de preguntar el conde a mi... anar fent, senyor conde, no? L'altre contacte amb la gent de la Tranyina l'he tingut avui, que el meu agent literari, si tinc un agent literari, no li pago res, vull dir, però vam quedar que tindria un agent literari i m'ha dit, escolta, que s'ha acabat el teu contracte amb Edicions 62, vols que el renovem? Dic, si no em dona ni un duro ni res. Dic, vale, clar, Edicions 62 és de Planeta, no? Que és una de les famílies de la Tranyina, que està molt vinculada també a la Caixa, que per cert, aquests que volen marxar de Catalunya, si Catalunya és independent, no, quan Catalunya sigui efectivament independent, que volen marxar, doncs tenen en el seu catàleg la majoria i el millor de la literatura catalana. La qual cosa també ens hauria de fer reflexionar sobre com hem arribat a aquest punt, que el bo i millor de la nostra cultura estigui en mans d'una empresa que precisament ens amenaça la nostra cultura. Doncs la Caixa, com diuen al llibre, la Caixa i l'Os Lara han fet bons negocis, i quan escrivia un llibre que es deia La rebel·lió catalana, per Edicions 62, també es veu que les de la Caixa anaven trucant i deien, escolta, este baño se mete con nosotros. I la pobra editora diu, no, però és de broma, no? El baño no fa mal, no? Vull dir, són els contactes, i aquí... l'últim contacte que he tingut amb la Tranyina, és amb la Caixa també, això ho tinguin tots, no? Perquè vaig perdre la targeta i vaig anar a que me la renovessin. Sembla una història llarga, i ho serà, o sigui que paciència. I dic, no, que he perdut i tal, i abans te la renovaven i ja està. I, hosti, em comencen a preguntar coses i coses i coses. De fet, van tancar l'oficina perquè eren les dues. Un xaval em porta un pot d'almendres garrapinyades, diu, se'ls ha traído una clienta de Valladolid, estan muy buenas, vam començar a menjar, i em anaven preguntant tot, la meva nòmina, de què treballava, possessions, propietats, jo clar, zero, res, no tinc res, gana, precari, autònom, no sé, anar contestant. I finalment em pregunten, diu, vostè coneix o és familiar d'algun polític? I dic, escolta, jo he perdut la targeta. Una mica Eugenio, no? I diu, no, ens ho demana el Banc Central Europeu. Diu, sí, una merda. Diu, que li demanen al Juncker, no, això, de collons. Diu, no, per el tema de corrupció. Què? També li demanen al Juncker? A tu també t'ho van demanar, no? Sí, bueno, espera, ho estic explicant jo, collons. A més, veieu que no m'entero de com van els rics, que aquest, que és un liberal, va vestit de copaire, amb una camisa, i jo ve vestit com, no?, per anar a la boda, no?, com de tranyino, vaig de tranyino. Total, bueno, per fer-ho més llarg encara. Dic, no, doncs posa que no conec a cap polític. Diu, no, la màquina no em deixa. Dic, doncs posa que conec a Mariano Rajoy, cosa certa, la conec. Bueno, pel plasma, diguéssim, però com tots. Diu, la màquina no em deixa. I al final vam dir, bueno, doncs farem com que si fossis diputat, no? I em van posar diputat. Això es veu que és un error. Havies de dir, conec a M. Rajoy. A M. Rajoy, segurament. Total, que tota la meva expedient, que són, us ho diré, ara són 400 euros, tampoc, ha passat a ser secret, és clandestí, diguéssim, no? Bueno, teu, no? Llavors no puc renovar la targeta perquè Baños està sota secret de la Caixa, diguéssim, no? Però dic, si no tinc diners, i he de fer cua amb les jubilats perquè em donguin caix. Llavors aquí ve la gràcia. Parlant amb aquesta pobra gent que estava també esturada i avergonyida davant de la quantitat de coses que demanaven, els hi vaig fer la reflexió, dic, escolta, vosaltres sou una empresa privada, oi? Sí. Diu, i per què esteu demanant dades que haurien de ser propietat de la hisenda pública, no? O de la Seguretat Social, o en qualsevol cas de la policia, si és per previndre delictes? I va dir, és que una noia maquíssima i molt simpàtica, aquestes de la Caixa, saps, alegres i tal. Hombre, què tal, senyor Baños? Ho sento molt. Diu, és que som entitat col·laboradora amb l'Estat. Dic, i tant, que som entitat col·laboradora. Què deia el Partal? Hòstia, i tant, que són col·laboradores, no? Enteneu cap on vaig, no?
Quan lligues Planeta, el duopoli comunicatiu, A3 Media, la Caixa, l'entitat col·laboradora i l'estat espanyol, entens per què la fuga d'empreses no és un pànic davant de les perspectives econòmiques de Catalunya, ni tan sols davant de l'esdevenidor d'una república catalana, sinó perquè algú ha tocat el pito. Perquè tots els que surten al llibre, que per cert, per ser tan pocs els que governen Catalunya, el llibre està ple de gent, està ple de rics aquest país, vull dir, són molts. Tots aquests, aquesta tranyina, són entitat col·laboradora del Reino d'Espanya, no? I del que significa el Reino d'Espanya en aquests moments. Ja està. Després ja si parlem de més... A tu també t'ho han demanat, no? Sí. Bueno. Jo... Gràcies. Senyor Vinton, senyor Vinton. Pots suavitzar una mica la corbata, si vols. No, estic bé. Ets tu que vas de... Sentiste lliure. Aquests són els més perillosos, els que van així com del poble, i aquests són els liberals. I de poble, i de poble. Bueno, i de poble. Jo, si no siguessis tan pobre, t'haurien putejat igual, però en 3 o 4 setmanes hauries tingut la targeta. Porto un mes, mes i mig. Doncs apreta una mica, perquè... I a més, perdona, només vull la targeta per liquidar la targeta per anar-me a la caixa d'enginyers. És a dir, m'explico. Si és que no vull quedar... No és... I t'explico el que no et van informar, com fa una determinada quantitat, no ha passat una determinada quantitat de temps des que ets polític a estar sota sospita de blanqueig de diners. Hòstia puta. Sí, jo t'ho explico, i és el que hi ha. Sí. I mira en el poc temps que vas estar, no? Però això és alguna normativa? N'hi ha una normativa d'això? Sí. No, perdona, a més, insistint que això el Banc Central Europeu, a més, clar, la gràcia de no, tu has de posar el nom d'un altre polític, has de donar el nom d'un altre polític, però tu creus que si jo tingués un còmplice donaria el nom? Però perquè no els hi feia falta, t'hagués estimat que dius que vaig ser jo diputat i ho haguessin entès tot. Sí, al final ho vaig dir. I llavors es van parar de preguntar perquè ho van entendre. Sí, però em van fer com si fos actual diputat, cosa que, en fi, seria horrorós, no? I llavors he passat a secret de sumari. Si m'ho pots arreglar, germà. Mira, com tinc una mica d'influències, ja has dit que era la CaixaBank? Sí, però de tota la vida, és que més, abans hi havia l'Alfons i no hi havia aquests problemes. Crec que ja havies tu arreglava les coses, saps? Bé, jo vull que pensi un moment en l'escopeta nacional. Recorden? No ho demanaré qui no l'ha vist perquè sé que passaria vergonya que aixequés la mà. Recorden aquell constructor, aquella persona, aquell empresari que se'n va a Castella l'any 72. La pel·lícula està rodada a finals dels 70, a la transició. Això amb Franco no s'hagués pogut emetre. I ell vol aconseguir una llicència per a col·locar interfonos a Barcelona. Hi ha règims que volen decidir-ho tot. Qui pot ficar llicències, qui no pot ficar llicències, qui pot fer això, qui no pot fer això. I això dona als polítics molt de poder. Perquè si tu has d'autoritzar una activitat i sense la teva autorització no es pot fer, ja sabem, allò que no està autoritzat està prohibit. Llavors, els polítics tenen molt de poder i la pel·lícula és que se'n va al Sassa, amb la mistançada, a la Castella. Devia ser Castella-La Manxa, per les perdius. Sí. I allà a Castella-La Manxa és, allà aquí diem un prat, un mas, doncs allà és, no sé com se diu allò, Cortijo seria Andalusia, però Castella-La Manxa no sé tant, una finca. I, si recorden, ell arriba i el subsecretari, estava el ministre que havia anat en el cotxe, els guardaespatlles, hi havia els maratxeus de la finca, els fills dels maratxeus, el que avistava les perdius, la senyora que feia la cuina, i llavors el subsecretari introdueix a Sassa i el ministre, l'empresari català i el ministre. I ell porta un malet de diners i li va donar al ministre, però l'agarra el subsecretari. I al final ell ho pagarà totes les despeses i s'han donat la llicència. I el subsecretari es comença a fer-ne parts i fa dels diners una part pel ministre,
una part pel que condueix el cotxe del ministre, una part pels que guarden la casa, una part pels que ha vist les perdius, el marquès crec que no li fa part perquè anava per altres interessos, una part pels guardaespatlles, i això és la pel·lícula, i de més les festes. Això tècnicament se'n diu xorreig, xorreo en castellà, i és que en un que té una posició de poder, que ara en diuen les elits extractives, li arriba una bossa, se'n fa la part i xorreig avall. I clar, tots els que reben xorreig estan més o menys contents. Què va passar en l'empresari català? Clar, s'endú el permís però s'ho queda tot ell. No xorreig avall a Catalunya. Per això les èlits espanyoles econòmiques han conservat molt més poder i molta més adhesió social, per tant molta més estabilitat de règim, que les èlits catalanes que no han xorrejat. Després de 30 anys de conduir els resultats de les negociacions, a molta classe mitja catalana i classe popular ha pensat que això no els hi sortia a compte perquè no hi havia xorreig. I clar, jo com era de poble, jo sentia algunes vegades al vindre de Barcelona lo de les 300 famílies catalanes, però això és com un intangible, si no estàs en aquests ambients. A més van entrar en corbata i aquestes coses, no? Suposo. No, ara van... Ara podria la miro ja. Llavors, quan tu sentes parlar de les 300 famílies catalanes, això de Barcelona com anem tot, i llavors ve i surt el llibre del senyor Vinton, que ha demanat del disculpen que té una edat que no està per xaques. I surt el llibre, un noi de poble com jo, es comences a llegir i dius, però això són, bueno, 300 no en sortien, però crec que són de 200 a 250, en falten poques. Estos són les èlits que han ostentat el poder econòmic a Catalunya, un país on hi ha un desequilibri brutal entre un poder econòmic molt gran i ben connectat a l'Estat i un poder polític molt petit, i això els liberals ens fica malament, perquè un principi d'una societat justa i d'oportunitats és que hi ha desequilibris forts de poder, i això és un problema de país molt gran, que només hi ha dues formes d'endreçar-lo: reduir el poder econòmic o augmentar el poder polític. Llavors, reduir la concentració de poder econòmic i augmentar el poder polític. Jo crec que la idea de fer un estat, entre altres coses diverses, té un principi interessant, que és dotar-te d'eines polítiques perquè el poder econòmic no et controla més de lo habitual, que ja Déu-n'hi-do. I la virtut que té el llibre, del meu punt de vista, és ensenyar-te com està articulat aquesta èlit econòmica catalana, que és la que ha conduït en el sistema polític d'intermediari, però no ho veien com una crítica. El poder polític a Catalunya sempre ha sigut molt minso, molt més no podien fer. A veure, ho torno a dir, el poder polític a Catalunya ha sigut sempre molt minso, minso a més és molt central tot, i molt més no podien fer, que fer de portaveus d'aquests interessos. I el cas, crec, paradigmàtic, i en això acabaré, recordin l'escopeta nacional, ara segurament anirien en AVE i mirarien l'iPod o la tablet durant la visita en AVE, perquè l'AVE porta a l'acord a aconseguir els contractes i tot això. Aquí també n'hi ha hagut, i això no és una cosa només de Madrid, aquí també n'hi ha hagut, el que passa que sempre s'ha trobat a faltar un zero. Quan un dia al Parlament discutia aquestes coses que fas un contracte amb l'administració i si et surt bé guanyes un pastó i si et surt malament també guanyes, que clar, els del PP estaven dient solo Espanya, dic no, que també tenim un de Catalunya nostrat, no? És com lo d'allò però un zero menys perquè la cosa és més modesta. I crec que el cas de la Caixa és paradigmàtic en això i que s'ha d'analitzar sense fer-se mal, sense fer-se un malassang, vull dir. La Caixa, el CaixaBank ara, durant molts d'anys ha tingut dret de veto social a Catalunya. Si a algú se li acudia posar-se en la Caixa, doncs passava l'ostracisme, que diria l'antiga Grècia. Menys jo que ni els importava. Va, però tu arribes tard ja, perquè les coses ja no són el que eren. No pot ser. Clar, però llavors és veritat, la Caixa, si és una entitat que es vol expandir a la resta d'Espanya,
De fet, molta gent no sap que la Caixa té més de 2/3 del seu negoci a Espanya, fora de Catalunya. És una entitat que té que medir les coses. I una de les coses que havia de fer algun dia era fer una empresa en seu fora de Catalunya. Això ara apareix, saps allò de fer de necessitat virtut? Jo recordo que la primera vegada que vaig comentar això, que seria desitjable, va ser a la tardor del 2013 en una conferència pública a Vilanova. Que Catalunya seria més normal el dia que la Caixa tingués una seu fora de Catalunya, el que a la vegada expressaria dues coses: la seva realitat de negoci i el fet de que per la via pràctica la seu, per exemple, la seu d'operacions en mercats financers de la Caixa ja fa més de 20 anys que està a Madrid, a Castellana. Per això no s'han mogut tantes coses, ja estan més de 20. Quan jo vaig ser diputat a Madrid ja anava allà a alguna reunió. I estaria molt bé pel cantó de Catalunya, perquè una de les formes de tenir menys desequilibri entre els protagonistes del poder econòmic i els del poder polític és que els del poder econòmic ne tinguessin menys i més repartit. Clar, jo comptava en que, com ha passat a altres països, la decisió, i això ho comptava jo i està als informes del Consell Assessor de Transició Nacional, per cert, la Caixa faria lo normal en un procés com estos, que era obrir empresa a CaixaBank Espanya o CaixaBank Espanya, com sigui, i el CaixaBank Catalunya en seu aquí. Lo primer ja ha passat. Ara el que el país està és en un procés per veure si ens quedarem com estem o pitjor o farem veritat que hi havia augment del poder polític institucional, no per manar-li a la gent el que ha de fer, no per manar-li a la gent el que ha de fer, sinó via de l'augment polític institucional perquè el que és interès col·lectiu estigui més guarit i promogut, compensem el desequilibri que hi ha hagut sempre en favor d'un poder econòmic més gran i més ben connectat amb les institucions de l'Estat, punt 1, i punt 2, aconseguim que CaixaBank torni a obrir seu social a Catalunya. A mi no em preocupa massa, perquè que hagi canviat la seu social no té cap efecte. Els hi dic, sí, crec que algun hi ha petit, uns centenars de milers d'euros. Però per aconseguir que torni a obrir seu a Catalunya ja sabem el que hem de fer, no? Cooperen dos estats diferents i això és el que passa normalment. I jo crec que descobrir aquestes coses és interessant, el llibre dona molta informació i aquesta informació és una informació important perquè tot i que molta gent no s'ho hagi racionalitzat aquí, el que portem fent temps intentant fer a Catalunya és intentar fer un estat més modern i més del segle XXI, menys subjecte al poder arbitrari de gent que ocupa posicions institucionals i posicions econòmiques i, per tant, més obert i més esponjós al que són els desitjos de la gent que s'expressa cada vegada a través del Consell d'Expressar, sense buscar la perfecció que no existeix, però intentant aproximar-nos a un equilibri de poders més real que evita el que als liberals ens preocupa moltíssim, i és que ningú tingui la capacitat d'abusar de ningú altre. Gràcies.